molt públic ahir a la ballada dominical de sardanes al bosc de Can Granada. Els propietaris d'aquesta històrica casa van organitzar la trobada i van obrir les portes a un centenar llarg de dansaires. Nodrida representació del casal d'avis, on es ballen sardanes cada setmana, però també d'altres pobles de la vall d'Altenes i Rodalies. Fins i tot de Barcelona. La cobla Ciutat de Granollers va interpretar-hi una desena de peces. L'audició era una iniciativa d'Enric Tarragona, que diu vol fomentar la sardana. És agitació sardanística, sí. Sí, és agitació. S'han de bellugar les coses, si no les coses es van parant i es van morint, no? I això de la sardana ha de tirar endavant. Jo estic disposat a fer el que sigui perquè aquí a Santa Eulàlia i a la vall d'Altenes la sardana torni a ser el que havia sigut fa uns anys. Una de les propostes que podrien sortir de trobades com la de diumenge, encara sense concreció, podria ser la creació d'una entitat que fomenti aquesta dansa. Una dansa que el pintor català Matías Palau Ferrer, de qui la Generalitat acaba de commemorar el seu centenari, va immortalitzar en una de les seves obres i que va servir per difondre la trobada.